Bona tarda, primer de tot agrair a l'organització que m'hagi convidat a compartir aquesta tarda amb tots vosaltres. Abans de començar, voldria preguntar quants de vosaltres és innovador? Sigueu les mans. Quants sou innovadors? Per l'audiència que està a l'estrim i no ho veu, 5% de l'audiència és innovadora. Quants de vosaltres teniu un projecte? 50% com a mínim. La bona notícia és que el 50% sou innovadors i l'altre 50% que no aixeca la mà ni el primer o el segon cas podeu ser innovadors si voleu. Tot és proposar-s'ho i jo vaig donar-vos algunes pistes per fer-ho. Vinga, anem-hi. Primer de tot, per ser innovador, un ha de tenir curiositat. Ser innovador vol dir que tens moltíssima informació. Jo m'atreveixo a dir que puc llegir a l'any uns 3.000 articles, aproximadament. Vosaltres, si feu el recompte del que acabo de dir que pot semblar molt, si feu el recompte us en sortiran bastants. Més de mil que no pas menys de mil. Tota aquesta informació és la que utilitzem per aprendre coses, per, per formar-nos una opinió o per recomposar aquesta informació i fer-ne una cosa nova. I això alguns en diuen la visió. Estructurar noves idees és com un puzzle podem tenir, com més peces tinguem a sobre la taula, el puzzle més gran ens sortirà i més potent pot arribar a ser. És a dir, que a partir de la curiositat i de tenir molt input, molta informació, si és sobre aquells temes que ens agraden serà més fàcil perquè ho farem d'una manera natural. Si estem en una empresa i professionalment ens encarreguen una àrea d'activitat, si tenim molta informació sobre aquella àrea d'activitat tan directa com adjacent, és a dir, no només cal saber sobre allò que fem, sinó també totes les conseqüències abans i després, és a dir, qui ho consumeix, però qui fabrica les matèries primeres, és a dir, si professionalment ens dediquem a qualsevol tipus d'activitat, llegim molt, aprenem molt, sortim, anem a veure, anem a veure les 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 fires, anem a llegir mirem pel·lícules que s'hagin inspirat en aquella indústria, en, aquell, en aquella cosa en concreta. I tot això ens despertarà, aquesta curiositat ens despertarà això, una visió. Tenim una idea. I la idea moltes vegades, els que no tenen aquest esperit tendeixen a menys la Fem castells a l'aire, fem volar coloms, estem bojos, i la veritat, aquesta frase d'en Bernard Shaw, que veureu que, lo, que en Bernard Shaw jo l'utilitzo molt, és quasi bé el meu poeta de capçalera, va dir això un dia i és la pura veritat, és a dir, tenir la idea és el principi, és tot comença per aquí. Tots aquests projectes que, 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 que la meitat de l'audiència diu que té van començar amb una idea. I aquesta idea va començar perquè es van adonar, o us van adonar, que mancava alguna cosa en el mercat i que vosaltres fent una, una cosa de manera diferent us veieu o us veieu en la capacitat de guanyar-vos-hi la vida, liderar un grup de persones dintre la vostra empresa. Això es diu emprendre. I emprendre pot ser emprendre per un, per fer una empresa nova, o intraemprendre, emprendre dintre de l'empresa, que no té per què ser l'emprenedor simplement algú que plega i es tira a la incertesa. No? És a dir, també hi ha els entrepreneurs, les persones que dintre l'empresa també emprenen i també han de ser i poden ser innovadores. Repeteixo la innovació no és no és una inspiració divina. La innovació és treballar treballar. No és algo que ara diem ara Reunió a les 11. Això no funciona així. Sempre estem pensant sempre estem aprenent sempre estem recomposant les peces i com més compartim amb altres persones que fan el mateix aquesta diversitat la posem en comú i la idea és més potent. Però hi ha un líder, sempre hi ha d'haver un líder. Aquest líder ha de tenir clar on va. Si no et fixes un destí, com sabràs que ja has arribat? Necessites saber on vas. I no hi ha res més potent en el lideratge que tothom o algú al teu equip vegi que el líder sap on va. I això no és garantia de res. Perquè al final, la innovació, per ser, és incertesa. Estàs fent una cosa nova, estàs anant per un camí nou potser altres ja han passat, tu no ho saps, però per tu és nou. Aleshores, la incertesa, al cap i a la fi, és una matèria primera. Aquesta incertesa, a mi m'agrada mirar-la com un actiu, perquè el que per mi és incert, per altres també. Però la meva determinació per continuar caminant, per continuar recombinant, per, aprendre, per aprendre i desaprendre, per conèixer noves coses i adonar-me que aquestes noves coses no aporten, però que potser lligant els punts de lo nou que sé ara em dona una nova informació. I aquesta incertesa, que és com un capdell que va estibant del fil, vas trobant el camí. I és bo que hi hagi incertesa, perquè si hi ha incertesa vol dir que no hi ha prou informació en el mercat, vol dir que tu necessites d'escap d'allà, vol dir que tens una oportunitat i que la idea és bona, té, té consistència. Però clar, després falta executar-la la idea. La idea pot ser boníssima, però si no hi ha una bona execució, la idea queda en res. Això no ho ha pas dit el Bernard Show, això ho diuen les nostres iaies i els nostres iaios, no? Els calaixos n'estan plenes de bones idees. La idea, executar la idea, és prova error i no ha de fer por. No ha de fer por equivocar-se, perquè si no t'equivoques no tindràs mai eh, aquesta nova informació que diu per qui no és hi ha molts exemples, molta gent en ponències d'aquest tipus expliquen molts exemples de que l'error l'error et porta una nova informació per trobar una nova pista de per on pot estar l'encert. I l'innovador, quan és a més a més és emprenedor, sol tenir molta confiança en ell mateix, però necessita ajuda. Fins i tot el xàtel, que és el xàtel que arriba a l'espai, necessita un avió més gran que ell per ser transportat i col·locar-lo en lloc per poder prendre el seu camí. Necessitem ajuda. Hem de ser humils. Hem de veure que aquesta idea que volem fer sigui gegant o sigui modesta per la incertesa, per la quantitat de coses que cal fer i que cal ordenar, ordenar i organitzar. Necessitem que alguns doni un cop de mà i amb el que nosaltres sabem, amb el talent que podem haver reunit, al voltant nostre per portar-la endavant, hi ha altra gent que ha passat que ja ha fet camins bàsics. Per exemple, jo sóc autodidacta. De fet, vaig fer formació professional i vaig sortir de projectista, que no n'he executat mai, no he fet mai de, de línia projectista. I fa uns anys, el 2005, doncs, clar, ja havia fet moltes empreses, he fet uns, uns 25, un, unes 25 empreses, jo, eh, empreses de la meva vida. I, clar, els consells d'administració i els presidents i els consellers, doncs pues me'n vaig anar a fer un pa d'ELIS, perquè hasta em feia mitja vergonya quan parlaven dels balanços, doncs pues, a vegades m'hi perdia. I quan vaig anar a l'IS i vaig fer pues, el màster d'empresa, vaig donar coses, em vaig donar de dues coses. Una, que hi ha gent que sap molt de lo seu. I que de tant que sap de lo seu, D'una manera normal això s'ha comodititzat en el mercat i el que és el comptable i el que és el director general i el que és el, el, el en, en un taller el que podria ser el, el, el manyà el, el, el torner a vegades això ho despreciem però aquesta és la base aquesta és la base de que qual empresa de qualsevol idea de qualsevol projecte els has de tenir al teu costat i no només en jove que està molt bé la joventut però a mi, un, el meu primer gran èxit, de ser servicó, a mi me'l van xulissar. O sigui, uns financers, eh, per no saber com funcionen eh, les estructures empresarials, simplement em van fer una cosa que es diu una operació cordió i un dia, de, un dia em llevava el matí tinguent el 40% d'una empresa i al vespre tenia zero. No sabia ni què havia passat. I el primer que vaig fer va ser, bé, més o menys, va donar un consell com el que estic donant jo avui aquesta tarda i em va dir, necessites canes a la teva organització. Necessites gent que ja hagi passat per tot això i això t'ajuda i això i això et farà fort. I això és el que us estic recomanant aquí rodejar-se d'un equip i fitxar gent més intel·ligent que un mateix i fitxar gent més potent que un mateix perquè tu la teva habilitat el que tu fas quan tens aquesta actitud d'innovació de que tu qüestiones tot de que tot el que està inventat pot ser reinventat de que el fet de que tu tinguis aquesta actitud davant del teu projecte farà que facis una cosa nova i amb l'ajuda i amb la base de les coses que s'han après durant molts anys a fer-les bé, tens l'èxit més a la vora. I no oblideu l'adversitat. volguem ho fer bé, fent-ho l'altre bé, hi ha el món i la realitat. Hi ha una crisi, i els bancs deixen de, de, de deixar diners, i el, i el risc país el risc país fa que ningú vulgui invertir aquí, i al final a vegades les coses es posen en contra. I fins i tot això pot arribar a la, fatal, a la fatalitat, pot arribar a petar. I pot bé ser la idea, pot bé ser l'execució, però si hi ha perseverança, si un creu de veritat en les coses que fa, és més fàcil que puguem despegar. I això és el que havia us dit. Si sou capaços d'imaginar-ho, es pot fer. Gràcies.